Antica Homèrica, president de l'Obreria de Sant Antoni de Capdepera. Vos vull convidar a la festa, perquè aquesta és la vostra. Nosaltres la preparam, però sense la vostra participació no seria possible. Vull donar les gràcies anticipades a la banda de música, també un altre pilar on s'aguanta la festa. Vull afegir un tema que per desgràcia és d'actualitat i és referent a les agressions sexistes. Per això vull demanar respecte per a tota la festa, dimonis, banda i especialment a les atlòpies. Espero que sigui un poble exemplar també amb aquest any. Només me queda tornar a dir que esteu tots convidats a la festa, que començarà dia 15 en la Piquerolada i acabarà dia 20 en les beneïdes a Cala Ratllada. Vos esperam a tots. Visca Sant Antoni!